Bon dia a tothom. Avui us ensenyaré com faig les mandonguilles a casa meva. Necessitarem la carn picada, que és vedella, porc i una mica de cansalada. Jo avui he comprat un quilo. Vale? Amb aquesta carn la posarem en un bol i agafarem un ou i aprofitarem només el rovell. Vale? Rento les mans perquè és clar. Rentem les mans, i ara hi afegirem una mica de sal, bastanta perquè hi ha un quilo, llavors que no quedin sosilles. I posarem pebre. Jo no hi poso mai all perquè, mira, no m'agrada, però hi ha gent que a les mandonguilles a la barreja hi posa all, vale? Llavors, jo hi afegeixo una mica de pa ratllat perquè fa més compacta la mandonguilla. I ara tot això ho remenem força bé, que quedi tot. Doncs ja ho tenim tot ben remenat, les mans tornen estanetes i ara començarà la feineta de fer les boletes. Això cadascú al seu gust. A mi m'agraden petitones. Vale? Anem fent les boletes. I doncs ja hem acabat. I n'han sortit 62. O sigui que en tenim per uns quants dies. Doncs ara que ja tenim totes les boletes fetes, aquí tenim moixernons i els posarem amb remull. Vale? Mentre anem fent tot l'altre, doncs deixarem els moixernons amb remull. Deixarem aquí. Ara agafarem les mandonguilles i tinc aquí un bol i les anirem enfarinant i les posarem a fregir. Posarem l'oli. Encendrem el foc. I posarem amb farina. Jo per anar més ràpid les poso així a dintre. Fas un sacseig. Tiriti. I ja ho tens fet. Doncs ara les posem a fregir. Ja les tenim totes enfarinades. Si teniu nens petits a casa, també els hi agrada molt fer les boletes i enfarinar-les. Així també us ajuden i col·laboren. Doncs ara ja estem traient totes les mandonguilles. I ara ens posarem a fer el sofregit. I ara em direu, has de canviar l'oli, no? Aprofitarem el mateix oli per afegir-hi la ceba, perquè té el gustet d'haver fregit la carn i a més una mica de farina que ens ajudarà que el suquet s'espessegi, es faci més espès, que és el que... Ara tirarem la sal a la ceba. Això és a gust de cadascú. Jo sempre, quan faig ceba sofregida, li poso una mica de sucre perquè així ajuda a caramelitzar més. Baixo el foc i perquè es vagi fent una mica més lentament, li afegeixo sempre així, ho tapo així, amb paper de forn, i em queda doncs, la ceba estupenda, no es crema, queda ben putxada.
truquillos d'aquests que cadascú, o manies que cadascú agafa a la cuina. Ui, que em cremo. Doncs bé, la ceba ja quasi està. Bueno, ja està. I ara hi afegirem... Una, dos... I aquí hi havia unes 4 cullerades de tomàquet. Jo he posat ja el tomàquet fregit. Remenem. Com que és el tomàquet fregit, doncs no necessita que es lligui bé amb la ceba. I ara ja afegirem les mandonguilles, que les teníem, i tot el suc que ha fet la carn també l'afegim. Vale? Ho remenem tot. I ara el que farem, ara torno, colarem els moixernons, perquè moltes vegades quan el poses així amb remull, doncs deixa anar, veus, sorreta, i tota la sorreta que hagi fet, doncs queda, afegim els moixernons. I això ho retirem i afegirem una mica de vi blanc i avui m'he oblidat de tenir caldo i afegirem una mica d'aigua. Acabarem remenant. I ara el que s'ha de fer és que s'evapori el vi. Ho taparem i seran uns 15 minuts que vagi fent xup-xup i quasi ja estaran. Els minutets, els 15 minutets. I ara això ja està. Agafarem una. La provarem. Ui. Perfecte. Doncs ja està feta. Boníssima. És una pena que no ens ho puguem menjar junts, però espero que us hagi agradat la recepta i fins la pròxima.